farem mai? Home, senyor de la neu, qui no para de xerrar per aquí i per allà. Sí, té raó, sí, és que m'he emocionat. Estimats nens i nenes! Que me'n vaig. I torno a sortir. Fem una presentació com cal. Home, anem. Ara! Estimats nens i nenes, amb tots vosaltres... Cirereta i xampinyó!